Els jardins de Fontenay estan dedicats a la ciutat francesa Fontenay-le-Comte, germanada amb Crevillent a través de Jumelage. En aquests jardins escalonats d'arbolada podem trobar zones verdes, zones de passeig, zones de descans o zones per a xiquets. Al finalitzar el jardí, es podrà contemplar a més un monument amb una figura mora i una altra cristiana com a símbol a la festa de morts cristians.